Hola, què tal? Salutacions i benvinguts a l'acte d'apertura del curs acadèmic 2014-2015 de les Universitats Públiques Valencianes, que aquest any es celebra ací, al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, amb motiu del seu 20è aniversari ací on ens trobem i on van a poder seguir en directe a Telesatxa Fort l'acte. Personalitats rellevants es donaran cita avui a l'aula magna, estem veient-la. A les càmeres, en breus moments, aniran arribant a aquesta aula magna on tindrà lloc l'acte. D'entre ells, el president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, encarregat de presidir l'acte. Els 5 rectors de les Universitats Públiques Valencianes també estaran avui ací. Mònica Bragado, la presidenta del Consell Social de la Universitat Politècnica de València, també el secretari general Francisco Castells i Jürgen Schadeberg, que serà investit honoris causa. I és que l'acte, aquest acte, no només celebra l'apertura del curs, com deien, sinó que a més investirà doctor honoris causa al fotògraf natural de Berlín i conegut per ser considerat el pare de la fotografia sud-africana, el que millor va saber captar les imatges de l'apartheid en Sud-àfrica i també el que més negatius va realitzar a Nelson Mandela. 70 anys de professió reconeguts avui ací al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Veuen l'aula magna que en breus moments rebrà a totes aquestes personalitats també del món polític i social de la comarca de la Safor, de Gandia, la corporació municipal, l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, també estarà ací. I deien que era un acte d'apertura de curs, d'investidura a Jürgen Schadeberg, però també es farà entrega de la medalla de la Universitat Politècnica al doctor Juan Julià, exrector de la universitat des de l'any 2005 fins al 2013, i també es farà entrega dels premis als millors expedients als alumnes titulats que ja ocupen seients de l'aula magna, com diem. En breus moments començarà l'acte, però una estona abans, a les 10:15, ha tingut lloc una roda de premsa en la sala de conferències d'aquest campus, on han intervingut el rector de la Universitat Politècnica de València, Francisco Mora, el rector de l'Escola Politècnica Superior de Gandia, Pep Pastor, també el professor Francisco Castells, que actua com a padrí del nou honoris, i, com no, el fotògraf Schadeberg, que serà investit doctor honoris causa. Una convocatòria que ha servit per a presentar l'acte i per a conèixer més de prop a Jürgen Schadeberg. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, es troba ja ací, en breus moments apareixerà a l'aula magna, però una estona abans ha estat inaugurant el Col·legi Sant Francesc de Borja de Gandia d'Educació Infantil i Primària, i després es traslladarà, com els diem, així a l'aula magna per a presidir l'acte. El fotògraf que avui és investit doctor honoris causa, aquest nomenament és una proposta de l'Escola Politècnica Superior de Gandia i ha comptat amb el suport, entre d'altres, de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Informàtica de la UPB. Referent de la fotografia, deien, de l'apartheid a Sud-àfrica, Jürgen Schadeberg va néixer a Berlín en 1931 i es va convertir en referent per a captar aquestes imatges i també les de Nelson Mandela. I aunque aquesta és un retrat dels més importants, Schadeberg ha captat també tota la realitat social, política i cultural dels sud-africans i avui serà reconegut doctor honoris causa. A mitjans, fem un repàs a la història d'aquest reconegut fotògraf, ja que a mitjans anys dels 60 Schadeberg va tornar a Europa, on va continuar treballant com a fotoperiodista, i en l'actualitat el fotògraf, gran admirador de Cartier-Bresson, viu a Espanya i manté una fructífera relació amb aquest campus de Gandia, que avui els deien celebra 20 anys, i per això l'acte d'apertura de totes les universitats públiques valencianes es celebra així, al campus de Gandia, referent en l'educació i també per estar en un lloc emblemàtic com Gandia, en la capital de la Safor. En 2013 va exposar la seva obra en l'escola, va impartir diverses conferències i va presentar el seu documental The Seven Ages of Music. És un fotògraf reconegut, com deien,
que avui és presentat així a la Universitat Politècnica de València, al campus de Gandia, un acte que es celebra així per primera vegada amb motiu del 20è aniversari i que l'any passat, també per primera vegada, no es va poder celebrar degut a un boicot dels estudiants. Veurem en breus moments, ja vegem a l'alcalde de la ciutat, Arturo Torró, que es troba ja en l'aula magna. Vegem a diferents personalitats que aniran arribant a la sala de la Universitat Politècnica de València. 5 rectors, els dèiem, estaran així. El rector d'Alacant, de la Universitat d'Alacant, el de la Universitat Jaume I de Castelló, també el de la Miguel Hernández d'Elx i també els dos rectors de les universitats de València. Vicent Climent, el dèiem, el rector de la Universitat Jaume I de Castelló, Manuel Palomar, rector de la Universitat d'Alacant, Jesús Pastor, de la Miguel Hernández d'Elx, i els dos rectors de les universitats de València, el de la UPB i el de la Universitat de València. Mònica Bragado, la presidenta del Consell Social de la UPB, també estarà així, formaran part de la taula presidencial i, com no, també el fotògraf que serà investit doctor honoris causa, ja els hem parlat d'ell, Jürgen Schadeberg, i Paco Castells, que actuarà com a padrí de Jürgen i és professor, a més del campus i subdirector de Cultura. Vicent Castellano i Cervera és el secretari general de la UPB, que participarà en aquest acte d'apertura que va a començar en breu. Vegem ja la sala de l'aula magna d'ací, del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València, que és plena quan són les 12:04 del migdia. Vegem a les personalitats, veiem a Mònica Bragado, a Vicent Climent, rector de la Universitat Jaume I de Castelló, i aquesta aula magna que, com els dèiem, ja és plena quan va començar l'acte en breus minuts. A les 12:10 estava citat el president de la Generalitat Valenciana, que venia de fer la visita al Col·legi Sant Francesc de Borja d'Educació Primària i Secundària. Un acte que durarà al voltant d'una hora i mitja i que podran seguir a Telesatxa Fort. Amb nosaltres, així en directe, ens trobem en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Vegem els assistents, els que participen avui a l'acte, en peu i ja prenen seient els diferents rectors i els participants avui d'aquest acte. Seguixen en peu, en breus minuts començarà aquest acte. Insistim, acte d'apertura de totes les universitats públiques de València, de la Comunitat Valenciana, perdó, de les 5 de la Comunitat Valenciana, les 5 universitats públiques, la d'Elx, la de Castelló, la d'Alacant i les 2 universitats de València. També els he de dir que poden veure l'exposició de Jürgen Schadeberg així, al campus de Gandia. Vegem ja el president de la Generalitat Valenciana presidint l'acte, Alberto Fabra, junt a 5 rectors de les universitats. Francisco Mora, al seu costat, rector de la UPB, i Esteban Morcillo, rector de la Universitat de València. I al costat d'Esteban Morcillo vegem a Vicent Climent, rector de la Universitat Jaume I de Castelló. I així es veuen a tots. Mònica Bragado també es troba ahí participant del Consell Social de la UPB. Imatges d'Alberto Fabra, que avui és l'encarregat de presidir aquest acte i més encara simbòlic perquè desgraciadament l'any passat no es va poder celebrar i es celebra avui, així, 4 de setembre al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Vegem l'expectació, segueixen en peu els assistents i és un acte en el que es commemoren diverses coses, els heu contat la principal, l'acte d'apertura d'aquest curs acadèmic 2014-2015, però
També els ho contàvem, aquesta investidura de Jürgen Schadeberg, del fotògraf. I els deixem ja en l'acte d'apertura del curs acadèmic 2014-2015. Senyores claustrales, sentaos i cobríos. Señor Secretario General, tiene la palabra para dar lectura al resumen de la memoria académica del curso 2013-2014. Molto honorable señor presidente de la Generalitat, señor rector magnífic, señores rectors magnífics de les universitats de València, Alacant, Jaume I i Miguel Hernández, senyora presidenta del Consell Social, digníssimes autoritats, personal d'administració i serveis, personal docent i investigador i alumnes, senyores i senyors. De les dades que es recullen en la memòria del curs acadèmic 2013-2014, de la qual llegiré només un breu resum, es desprèn que la Universitat Politècnica de València ha continuat exercint responsablement les funcions que li són pròpies d'acord amb la línia establida pels Estatuts i pel Pla Estratègic 2007-2014, oferint una àmplia docència de qualitat adaptada a les demandes de la societat valenciana, una participació activa en el desenvolupament de l'entorn socioeconòmic a través de la investigació, així com el foment i l'expansió de la cultura i del coneixement per mitjà de programes d'extensió universitària. Aquesta activitat s'ha fet en un curs en el qual s'han renovat totalment o parcialment els òrgans de govern i participació d'àmbit general de la universitat, com ara el Consell Social, el Consell de Govern i el claustre, així com la representació dels alumnes en les diferents estructures de la universitat. També s'han celebrat eleccions en 5 escoles o facultats, en 4 departaments i en un institut universitari d'investigació. L'oferta docent del curs 2013-2014 ha sigut de 35 titulacions de grau, 60 de màster universitari i 29 programes de doctorat per a 31.033 alumnes, dels quals 6.269 són de nou ingrés. Les titulacions de primer i segon cicles, que es troben actualment en fase d'extinció, han estat seguides per 9.399 alumnes. I tot això sobre la base d'una estructura de 13 escoles o facultats, una escola de doctorat, 42 departaments, 15 instituts universitaris d'investigació i 29 estructures pròpies d'investigació. A més, tenim 3 centres adscrits: Florida Universitària, Berkeley València i la Fundació EDEM, incorporada aquest mateix any. Més de 3.500 persones han participat en programes d'intercanvi acadèmic, de les quals 3.225 són alumnes, 198 professors i 83 personal d'administració. Això significa que som la primera universitat espanyola en el programa Erasmus Pràctiques, la segona en mobilitat de professors dins del programa Erasmus, la tercera en mobilitat de personal d'administració i la sisena en mobilitat d'estudiants a països europeus. La UPB posa al servei dels professionals, titulats i estudiants
una àmplia oferta de formació d'alt nivell d'especialització a través del centre de formació permanent. 27.671 alumnes han seguit els 1.985 cursos realitzats. D'aquests, cal destacar que 137 són títols propis corresponents a 42 programes docents diferents, 101 són cursos d'empresa fets en les pròpies instal·lacions per a 1.964 alumnes i 120 corresponen a prestacions de serveis de formació. Els ingressos totals obtinguts per a aquestes activitats s'apropen a 82 milions, xifra que manté la Universitat Politècnica de València com a líder europeu en formació contínua. La investigació científica, una de les funcions essencials de la universitat, és fonament de la docència i factor clau per al desenvolupament social a través de la transferència dels seus resultats a la societat. El volum econòmic de les activitats d'investigació, desenvolupament tecnològic i innovació amb finançament extern durant l'any 2013 ha sigut de 43,8 milions. Aquesta xifra, que no inclou els ingressos per formació ni els corresponents a les activitats d'IMES-DMSI realitzades als instituts d'investigació mixtos i concertats, ni les ajudes per a infraestructures científiques, suposa un lleuger descens en relació a l'exercici anterior del 4,1%. Els programes d'IMES-D vius i les activitats d'investigació contractades durant aquest any han sigut de 2.678, el que suposa un xicotet augment del 2,5% sobre l'any anterior. Això significa que mantenim la capacitat de captar recursos malgrat les fortes retallades en els pressupostos públics i privats dedicats a investigació. Una anàlisi de la distribució de l'activitat d'IMES-DMSI ens diu que la investigació competitiva que es desenvolupa mitjançant programes públics de suport a la investigació ha suposat l'any 2013 21,7 milions, pràcticament igual a l'obtinguda per la IMES-D derivada de contractes i convenis amb empreses i entitats públiques i privades amb 22 milions. Que la xifra de contractes i convenis siga superior a la competitiva, fet que no es produïa des de l'any 2009, permet entendre que el sector privat, que va ser el primer en patir els efectes de la crisi econòmica pel que fa als fons per a investigació, comença a donar senyals de recuperació. Si analitzem l'activitat de la investigació competitiva segons l'origen del finançament, l'administració de l'Estat, amb 100,8 milions, continua sent el nostre principal finançador, amb el 55% del total, seguit de la Unió Europea amb el 29% i la Generalitat amb el 14%. Cal destacar que els fons europeus obtinguts són el doble, tant en nombres absoluts com relatius, que els aportats per la Generalitat. Quant a la distribució territorial dels contractes i convenis amb empreses i entitats, les empreses, el 34% de les quals són de la Comunitat Valenciana, suposen el 80% del nombre total de les accions. Per volum econòmic, les empreses suposen el 67% del total i les administracions públiques el 24%. En 2013 hem col·laborat amb 1.117 empreses, de les quals 704 són de la Comunitat Valenciana. Dades que confirmen la intensa i continuada relació que mantenim amb el nostre entorn econòmic més proper. Pel que fa a la protecció i explotació dels resultats de la investigació, cal assenyalar que en 2013 hem sol·licitat 19 noves patents i n'hem abandonat 25, en la qual cosa la cartera de patents
a final de l'any és de 307. Els ingressos per llicències han sigut de 460.000 euros, més del doble que l'any anterior. Una de les formes de col·laboració entre el sector productiu i les universitats és mitjançant la constitució d'empreses innovadores de base tecnològica. Es tracta d'empreses promogudes per personal de la universitat en el marc de projectes d'investigació finançats totalment o parcialment per fons públics i en els quals la UPB participa en el seu capital social. En aquest moment són 16 les empreses reconegudes com EBT Spin-off UPB. Amb la finalitat de fomentar la ciència, l'educació i la cultura, així com per a l'administració dels béns i drets, la gestió dels serveis o la realització d'activitats d'IMSI, els nostres estatuts preveuen la constitució o participació d'ens, entitats o organismes. Actualment, la UPB hi participa amb diferent intensitat en 46 associacions, de les quals la major part són d'IMSI Formació, 3 consorcis, 23 societats mercantils, 16 de les quals són empreses de base tecnològica de la pròpia universitat i 29 fundacions, 4 de les quals es consideren dependents de la UPB. La major part de les fundacions no dependents són de la classe IMSI Formació. La medalla de la Universitat Politècnica de València és el màxim guardó que el Consell de Govern atorga tant a persones com a institucions. En uns moments serà lliurada a Juan Julià en reconeixement per la seva extraordinària aportació a la UPB i a la societat valenciana durant els 8 anys de rector. El doctorat honoris causa ha estat concedit a 3 destacades personalitats: la senyora Catherine Gustafson, el senyor Karl-Heinz Brandenburg, investit en l'acte de clausura del curs passat, i el senyor Jürgen Sandenberg, el qual serà investit en aquest mateix acte. Diversos premis han estat atorgats a membres de la Universitat Politècnica de València. És el cas d'Avelino Corma, amb el Premi Príncep d'Astúries 2014, el de José Campmany i Enrique Vidal, amb el Premi Nacional d'Investigació 2014 Torres Quevedo en l'àrea d'enginyeria, i el reconeixement a Larissa Dunay per part de l'MIT com un dels 10 científics més innovadors menors de 35 anys. La pròpia UPB ha sigut guardonada per la Comissió Europea amb el Premi Bronze 2013 a l'excel·lència Erasmus per la mobilitat del personal. Els recursos aportats per la Generalitat per al finançament ordinari de la nostra universitat s'han reduït un 19% en els darrers anys. Aquest dur ajust cal afegir les mesures d'estabilitat pressupostària que han deixat sense possibilitat de reposició la plantilla del PAS i només amb el 10% la del PDI. Tot això limita extraordinàriament la incorporació de nou talent a la universitat i constitueix una greu amenaça per al desenvolupament de l'activitat docent i investigadora de qualitat que necessita la nostra societat i la nostra economia. Addicionalment, s'han produït també un deteriorament del finançament de l'activitat investigadora de transferència de coneixement i innovació que, com hem vist adès, ha caigut en tots els casos de manera important. Aquesta situació és incompatible amb el sosteniment i la millora del nivell de la qualitat de la nostra activitat científica de transferència de coneixement i innovació. A més, el deute de la Generalitat amb l'UPB en aquests moments és de 259 milions, entre els quals es troba la totalitat del deute històric i la part pendent del 2004. Aquesta situació
ens ha obligat a fer ús dels instruments de tresoreria amb un cost financer de quasi 4 milions, cosa que ha provocat la reducció de la totalitat dels programes propis de suport i millora docent, com el de renovació de l'equipament d'aules i laboratoris i el d'incentiu a l'activitat investigadora. Dins la 13a edició dels Premis Consell Social han estat guardonats els millors estudiants de cada titulació a nivell de grau, màster i doctorat, els millors professors dins el Premi a l'Excel·lència Docent i les persones i entitats sense ànim de lucre que han col·laborat de forma destacada en l'UPB, com ara Faurecia en la categoria de pràctiques en empresa i ocupació, la càtedra Bayer Corps Science en la de millora dels coneixements i ILN Solutions dins la categoria de cooperació en I+D. El 88% de l'activitat de l'Oficina del Defensor Universitari durant el curs passat ha estat dedicada a assumptes referents als alumnes, principalment per qüestions de matrícula, d'exàmens i problemàtica de permanència i progrés. Cal destacar que són els alumnes no titulats els que més han sol·licitat orientació, mediació o ajuda concreta davant situacions problemàtiques. Aquests assumptes, que han ocupat la major part de l'atenció de l'Oficina del Defensor, s'han resolt favorablement en més d'un 50%. El Consell de Govern ha celebrat 9 sessions durant el curs passat, el Consell Social 7 i el Claustre 2. Entre els acords que s'han adoptat, cal destacar l'aprovació del Pla d'Igualtat 2014-2016 i del nou Reglament de Funcionament d'Alumni UPB, així com la posada en funcionament dels grups de treball de l'Índex d'Activitat Acadèmica IAA i de seguiment i actualització de l'Índex d'Activitat Investigadora IAI i de la Comissió d'Elaboració del Pla Estratègic de la UPB 2015-2020. De manera inevitablement esquemàtica i resumida, aquestes han estat algunes de les dades que es recullen en la memòria del curs acadèmic 2013-2014. Moltes gràcies. Se va a proceder a la entrega de premios a los alumnos titulados con mejores expedientes académicos de los cursos 2011-2012 y 2012-2013. El señor secretario general leerá el acta de concesión y procederá al llamamiento de los premiados. La Comissió de Valoració dels Premis als alumnes titulats a millor expedient en estudis de primer cicle, primer i segon cicle i grau dels cursos acadèmics 2011-2012 i 2012-2013, en sessió celebrada el dia 27 de maig de 2014, presidida per la vicerectora d'Alumnat i Extensió Universitària, senyora Maria Victòria Vivancos, adoptar l'acord d'atorgar el premi al millor expedient als alumnes següents. De l'Escola Politècnica Superior d'Alcoi, Qi Lu. L'Escola d'Enginyeria Agronòmica i el Medi Natural,
Sandra María Garrigues Cubell. Francisco Gil Muñoz. Marilú Andrea Silva Espinosa. De la Escuela Técnica Superior de Ingeniería Industrial, Eduardo Javier Pérez Sánchez. De la Facultad de Bellas Artes, Blanca Amorós Lozano. Sara Ramón Parrilla. Juan Carlos Rosa Casasola. Mar Juan Tortosa. De la Escuela Técnica Superior de Ingeniería Informática, Vicente Ernesto Nacher Soler. Santiago Piqueras Gozalvo. Patricia Pons Tomás. De la Escuela Técnica Superior de Ingeniería de Telecomunicación, Ángel Sánchez Cano. De la Escuela Politécnica Superior de Alcoy, Jorge Muñoz Ramos. Francisco Pascual Richard.
de la Escuela Politécnica de Gandía, Carlos Cabezas Rabadán. Eugenia Cámpora Espí. Lorena Parra Boronat. De la Facultat d'Administració i Direcció d'Empreses, Consuelo Alaña Galera. Joaquín Cerverón Fernández. De l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria del Disseny, Fernando Andreu Níguez. Carlos Aragó Riquelme. Cristian Calderón Torrijos. David López Ruiz. Miriam Piñol Jareño. María Timor Díaz. Se va a proceder al reconocimiento al profesorado que ha obtenido su quinta evaluación positiva en la actividad investigadora. Tiene la palabra el señor secretario general para proceder al llamamiento a los otorgados. Doctor Miguel Ferrando Bataller. Doctor Ferran García Marí.
doctor Luis Serrano Iribarnegaray. Doctor Josep Tornero i Montserrat. Doctor Óscar Vicente Meana. Se va a proceder a la entrega e imposición de la medalla de la Universidad Politécnica de Valencia al doctor Juan Julià Igual. El señor secretario general tiene la palabra para dar lectura del acta del acuerdo del Consejo de Gobierno de la concesión de la medalla. El Consejo de Gobierno de la Universidad Politécnica de Valencia, en sesión celebrada el día 25 de juliol de 2013, presidit pel senyor rector magnífic Francisco José Mora Mas, adoptar per unanimitat l'acord d'atorgar la medalla de la Universitat Politècnica de València al senyor Juan Julià Igual, de la qual cosa jo, Vicent Castellano i Cervera, com a secretari general de la Universitat Politècnica de València, amb el vistiplau del senyor rector magnífic, en done fe a Gandia, 4 de setembre de 2014. Todos en pie. En virtud de la autoridad que me está conferida y en nombre del Consejo de Gobierno, le impongo esta medalla y le entrego el título acreditativo que a efectos honoríficos tiene instituida la Universidad Politécnica de Valencia. Molto honorable presidente de la Generalitat Valenciana, rector magnífico de la Universidad Politécnica de Valencia, rectores magníficos de las universidades de Valencia, excelentísima presidenta del Consejo Social de la Universidad Politécnica de Valencia, señor Sadeberg, dignísimas autoridades civiles, académicas, compañeras y compañeros de la comunidad universitaria, señoras y señores. Mis palabras no pueden ser más que para trasladar mi agradecimiento y emoción a todos. Gracias a la comunidad universitaria Politécnica de Valencia, gracias muy especiales a los miembros del Consejo de Gobierno y a nuestro rector magnífico, Paco Mora, no solo por el otorgamiento de esta medalla, en el caso de nuestro rector también, por sus generosas palabras y afectuosas siempre hacia mi persona. Pero permítanme todos ustedes que les traslade pues mi emoción por el honor que se me hace con esta distinción, que al hacérseme tras haber finalizado 8 años en el que he tenido enorme privilegio y orgullo de ser rector de esta universidad, lo tengo que entender necesariamente en clave colectiva,
porque son muchas las personas, instituciones públicas y privadas de las que he recibido ayuda durante estos años. Y de forma claramente muy especial, de todos los que me han acompañado en el equipo de gobierno, vicerrectoras, vicerrectores, gerentes, secretario general, pero también de ese personal de administración y servicio que ha trabajado directamente con nosotros. Y claro está, mi familia. Tengo también que aprovechar estas palabras para trasladar también mi felicitación, como no, y cordial bienvenida al señor Söderberg, al incorporarse a esta comunidad universitaria. También mi felicitación a las alumnas y alumnos que han sido distinguidos, como a los compañeros que han recibido esta distinción por su quinto tramo de investigación. Y voy a terminar, permítanme, reconociendo y agradeciendo el trabajo que todas nuestras universidades valencianas desarrollan en estos años y particularmente en estos años tan difíciles. Y permítame también que lo haga de una forma muy especial en referencia a las universidades públicas valencianas. Todos ustedes saben que hace unos meses se publicó por el Center for Academic University Ranking las 1000 mejores universidades del mundo. Un ranking que no ha pasado desapercibido, felizmente, porque ha gozado de un gran reconocimiento internacional, entre otras cosas, porque viene a coincidir en muy buena medida con los que han sido hasta ahora los tres más acreditados internacionalmente: el ranking de Shanghai, el Timesager Education y el Quakery Simons, conocido como QS. Pues bien, entre esas 1000 mejores universidades del mundo, creo que todos ustedes deben de saber que las 5 universidades públicas valencianas están en él. Y eso significa, ni más ni menos, que tenemos un sistema universitario público que está entre el 5% mejor del mundo, dado que en el mundo hay en este momento censadas más de 20.000 universidades. Es verdad también que a nivel del Estado los resultados han sido satisfactorios, no en el nivel de la Comunidad Valenciana, pero satisfactorios, porque en este ranking figuran 40 de las 50 universidades públicas españolas, el 80%, y una de las 33 privadas españolas. Y esto es importante, y es importante porque las universidades son esenciales, como decía muy recientemente nuestro muy honorable presidente, y yo le escuché, un motor para el desarrollo de nuestra sociedad. Es por ello, por lo que termino yo ahora sí, pidiéndole a él, respetuosamente y con la mejor de las intenciones, el sostenimiento y, en la medida en la que la salida de la crisis lo haga posible, el incremento del apoyo a nuestro sistema universitario público. Los valencianos y valencianas y el gobierno que lo representa tienen motivos más que suficientes para sentirse muy orgullosos de su sistema universitario. Muchas gracias a todos. Se va a proceder al nombramiento del doctor honoris causa. El señor secretario general leerá el acta de nombramiento como doctor honoris causa del señor Jürgen Söderberg. El Consell de Govern de la Universitat Politècnica de València, en sessió celebrada el dia 26 de juny de 2014, presidit pel senyor rector magnífic Francisco José Mora Mas, a proposta de l'Escola Politècnica Superior de Gandia i amb l'adhesió de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Informàtica i de la Facultat de Belles Arts,
adoptar l'acord de nomenar doctor honoris causa per la Universitat Politècnica de València el senyor Jürgen Schadenberg, de la qual cosa jo, Vicent Castellano i Cervera, com a secretari general de la Universitat Politècnica de València, amb el vistiplau del senyor rector magnífic, en dóna fe a Gandia, 4 de setembre de 2014. El padrino, don Francisco Castells, encargado de pronunciar la laudatio del doctorando, tiene la palabra. Molt honorable president de la Generalitat Valenciana, rector magnífic de la Universitat Politècnica de València, rectors magnífics de les universitats valencianes, honorable consellera d'Educació, Cultura i Esport, il·lustríssim alcalde de la ciutat de Gandia, distingides autoritats acadèmiques i polítiques, doctors i convidats, senyores i senyors. És per a mi, davant de tot, un gran honor poder presentar-los en el dia d'avui a Jürgen Schadenberg per a la seva investidura com a doctor honoris causa per a la Universitat Politècnica de València. Una candidatura a proposta de l'Escola Politècnica Superior de Gandia, a qui representa amb orgull en qualitat de subdirector de Cultura. En primer lloc, voldria expressar el meu sincer agraïment als companys del campus de Gandia, a qui tinc en gran consideració i afecte, i especialment al nostre director, benvolgut director i amic, Pepe Pastor, per l'entusiasme mostrat en aquesta candidatura i per haver-la impulsat fins al punt de fer-la possible. Gràcies, Pepe. I com no, a la resta de la comunitat universitària, per la gran acceptació que ha tingut des del primer moment, amb el suport de diverses escoles i departaments, així com l'aprovació unànime en Consell de Govern. Per últim, també a totes les institucions externes a l'UPB que han prestat el seu suport. Quan li vaig plantejar a Jürgen Schadenberg la possibilitat de proposar-lo candidat per a doctor honoris causa per a la Universitat Politècnica de València, em va sorprendre molt, perquè no sabia el que era ni el que significava. Jo mateix, com a membre de la Universitat Politècnica, com a membre universitari, sí tenia molt interioritzat el seu significat, però no vaig saber trobar les paraules exactes per explicar-li-ho. Per tant, vaig a permetre'm la xicoteta llicència de fer una breu reflexió sobre el que pot significar ser investit doctor honoris causa, començant per descomposar-lo en cadascun d'aquests tres termes. En primer lloc, doctor. D'entre tots els títols acadèmics, és aquest el de màxima graduació, sent la universitat com a institució d'ensenyança superior i investigació qui té atribuïdes les competències per atorgar-lo. Honor, bona reputació, lloança, reconeixement social que es tributa a una persona a conseqüència de la virtut, del mèrit o d'accions heroiques. Causa, motiu, raó, finalitat, en definitiva, el primer principi per a obrar o portar endavant una tasca o projecte. Per tant, alternant el significat per separar d'aquestes tres paraules, integrant-les i assemblant-les en un tot, podríem arribar a la senzilla, alhora que bonica, definició de doctor honoris causa com el més alt reconeixement que una institució acadèmica pot atorgar a una persona per tota una trajectòria de dedicació a una obra que mereix l'aplaudiment i reconeixement universal. Bé, i arribat a aquest punt, gran part de l'audiència segur que es preguntarà, bé, i qui és Jürgen Schadenberg? Qui és Jürgen Schadenberg? I per què mereix aquest reconeixement? A respondre a aquesta qüestió vaig dedicar les següents línies. Si algú de vosaltres li formularà aquesta mateixa pregunta, estic convençut que amb la humilitat que el caracteritza respondria alguna cosa de l'estil. Jo sóc un fotògraf, això és tot. I és ben cert, Jürgen Schadenberg, si és alguna cosa, és un fotògraf. Però no un fotògraf qualsevol. Un fotògraf amb majúscules, un fotògraf excepcional, amb una trajectòria que l'ha portat a rebre importants premis i reconeixements internacionals, dels quals per la seva rellevància vaig a destacar-ne dos. En l'àmbit de la fotografia, aquest mateix any, 2014, el Centre Internacional de Fotografia de Nova York li ha atorgat un dels premis més importants del món, l'Infinity Awards, en la categoria honorífica Lifetime Achievement, a tota una vida de dedicació. Per altra part, l'obra de Schadenberg ha transcendit l'àmbit estrictament lligat a la fotografia, sent reconegut també per les més altes institucions polítiques. En 2007, la República Federal Alemanya el condecorava amb una de les distincions oficials, en concret la Creu al Mèrit,
Verdienstkreuz erste Klasse, una distinció que va rebre directament del president alemany Horst Köhler. Serà avui quan arrodonirà la seva carrera en rebre reconeixement acadèmic, un reconeixement que li atorgarà la Universitat Politècnica de València, la nostra, un reconeixement que en consta l'ompli d'orgull i del que sent extraordinàriament agraït i honrat. Però per entendre bé la seva obra cal remuntar-se als seus inicis. Jürgen Schadeberg naix a Berlín en 1931. La seva primera fotografia la podríem situar en 1942, quan tenia tan sols 11 anys. En aquesta època solia acudir a les nits al búnquer antiaeri de la comunitat de veïns situat al Kurfürstendamm. N'hi havia dos a aquells llocs, un per als edificis més modests i altre per a la gent més acomodada. Mentre en aquest últim hi havia un ambient continu de tensió i preocupació, a l'altre hi havia un ambient alegre, amb converses, música i, com no, estaguent a Alemanya, bona cervesa. Aquest refugi era molt més interessant per a Schadeberg, encara xiquet, i l'acordió de Herr Schulze amenitzant a la resta de la comunitat va quedar immortalitzat per sempre. Aquesta situació simbolitza perfectament la fotografia de Jürgen Schadeberg i serà el leitmotiv que l'acompanyarà en la seva carrera, un leitmotiv on, malgrat les penúries i dificultats de certs sectors socials, Schadeberg ens mostrarà la riquesa social i cultural dignificant-la. Un leitmotiv de noms i cognoms per davant de grans titulars, un leitmotiv on és protagonista la senzillesa però alhora la grandesa de la quotidianitat, moltes vegades invisible als nostres ulls, però que guanya en valor amb el pas del temps i amb el contrast amb altres cultures. Durant la seva adolescència, Schadeberg va estudiar fotografia a Berlín i va col·laborar com a aprenent per a la Deutsche Presse Agentur a Hamburg. En l'any 1950, 5 anys després de la fi de la Segona Guerra Mundial, el jove Schadeberg, amb 19 anys, àvid d'aventures i noves experiències, decideix emprendre un llarg viatge cap a Sud-àfrica. I vaja si em va trobar d'aventures. No es podia imaginar el que l'esperava. En altres paraules, se'n va eixir del foc per anar a les brases, junt quan la discriminació racial de l'apartheid començava a prendre forma jurídica. Com a nouvingut a Sud-àfrica, va tenir l'habilitat d'integrar-se entre blancs, negres, mestissos, africans. Aquesta habilitat li ha permès capturar imatges de la vida i costums de tots ells, tan diferents unes d'altres. En 1951 es va fundar DRAM, la primera revista seriosa destinada a cobrir les necessitats informatives de la societat negra, notícies, articles, reportatges, cultura, entreteniment. Donava la dificultat d'aquest col·lectiu en l'accés a la formació, no hi trobàvem a ningú amb suficients coneixements de fotografia. I ja Schadeberg no dubta en col·laborar amb ells, convertint-se al poc de temps en cap de fotografia i director artístic. Allí, baix les seues directrius, s'han format importants fotògrafs sud-africans, deixant, per tant, un valuós llegat i per a molts és considerat el pare de la fotografia a Sud-àfrica. Avui la revista DRAM encara existeix, però és precisament pels reportatges sobre la vida als suburbis durant les dècades dels 50 i dels 60 que és especialment coneguda i anomenada. Jürgen Schadeberg va ser un dels primers i més importants europeus en fotografiar l'estil de vida de la societat negra, jocs infantils, la vida en comunitat, les vetllades al Mythic Ridge, la veu de Miriam Makeba, el jazz de Hugh Masekela. Però també les dificultats i barreres imposades per un règim racista, així com la lluita per la igualtat de drets. Junt amb el periodista Henrik Numalo va investigar i denunciar els crims de l'apartheid, posant en perill la seva pròpia vida. El seu company Numalo, de fet, fou assassinat en 1957 i avui és considerat un heroi nacional. Els treballs del tàndem Numalo-Schadeberg, als inicis de DRAM, el primer amb la ploma i el segon amb la càmera, han sigut objecte del film homònim DRAM, produït a Hollywood en 2004. En una època on el món focalitzava l'atenció sobre la Guerra Freda, la divisió de Berlín o la Guerra de Vietnam, els problemes de Sud-àfrica passaven desapercebuts. Mentre el moviment pels drets civils dels ciutadans negres als Estats Units, encapçalats per Martin Luther King, es feia ressò per tot arreu, la brutalitat de l'apartheid quedava apartada de tota atenció mediàtica. Quan a Occident es feien importants passos per a combatre la discriminació racial, a Sud-àfrica aquesta guanyava en intensitat. En 1964, el mateix any en què el món aplaudia la llei de drets civils als Estats Units,
A Sud-àfrica, el procés de Rivonia condemnava a cadena perpètua a Mandela junt amb altres 7 dissidents polítics. En un temps on ningú hi parava atenció, Schadeberg es va fixar en aquesta problemàtica i en les persones que dècades més tard canviarien el curs de la història, documentant i donant veu a un sector ignorat. I això, senyores i senyors, és meritori. Ja el 1951 va tindre l'ocasió de conèixer un jove Mandela a un congrés de l'African National Congress, quan va ser elegit líder de les joventuts del partit. La convicció en els ideals propis i col·lectius, la capacitat de lideratge i el grau de confiança en si mateix el van captivar des del primer moment. Com a responsable de fotografia de DRAM, Schadeberg ha fotografiat moments clau en la història dels sud-africans, com ara el moviment pacífic, The Defiance Campaign, campanya de desafiament, inspirat en les mobilitzacions hindús de Gandhi. El judici Treason Trial, on 156 persones foren detingudes en una batuda durant una reunió clandestina i acusades de traïció. La demolició de Sophia Town, el vibrant suburbi de Johannesburg on es desenvolupava gran part de la vida social, política i cultural de la societat negra, o el funeral per la matança de Sharpeville. També ha retratat figures de la talla de Mandela, Walter Sisulu, Moroka, Yusuf Dadu o Huddleston, així com a importants escriptors i filòsofs. Desenvolupar aquest treball en una època tan convulsa no ha hagut de ser gens fàcil. De fet, va ser detingut en diverses ocasions i en 1964 va haver d'exiliar-se a causa de la pressió per la policia del règim. No va ser fins 1985 quan tornà amb Clàudia a Sud-àfrica, quan ja s'apreciaven alguns llampecs de canvi. Ambdós fundaren la productora de Schadeberg Movie Company i produïren 13 pel·lícules documentals sobre aspectes culturals, socials i polítics dels sud-africans. Va ser durant aquesta segona estada a Sud-àfrica quan el 1994 va viure un moment màgic i que perdurarà en la seva memòria. Aquell 11 de febrer, el seu amic Mandela, Madiba, ja Nobel de la Pau i candidat a les primeres eleccions per sufragi universal que guanyaria mesos després, es dirigia a Robben Island per visitar la presó on havia passat 18 del total dels 27 anys que havia estat empresonat. Schadeberg estava entre les persones que l'acompanyaven. Tal com descriu el mateix Schadeberg, en arribar a la seva cel·la li va demanar posar per una fotografia. Mandela, amablement, es dirigí cap als barrots. Reconeixent un horitzó que tenia imprès a foc a la retina. Va ser un intens moment, la mirada cap a l'infinit i una expressió que emanava profuns pensaments i sentiments, però que alhora transmetia una gran sensació de pau i serenitat. Després, en tornar la mirada, li va regalar un somriure, com despertant un flashback i reentrant de nou a la realitat. Aquesta fotografia ràpidament va donar la volta al món, convertint-se en una imatge emblemàtica, icònica, fins al punt d'haver sigut triada com a una d'entre una selecció de 50 fotografies memorables del segle XX i que, per tant, passarà a la posteritat i sobreviurà al pas del temps. En termes generals, la fotografia documental de Jürgen Schadeberg ha resultat clau per a un millor enteniment de la història recent de Sud-àfrica, com així ha manifestat el ministre d'Arts i Cultura en la carta de suport a aquesta candidatura. Tot i així, no ha sigut fins finals del segle XX quan la seva obra ha tingut més repercussió. Des de 1995 fins a l'actualitat ha realitzat més de 100 exposicions per tot el món, front a les escasses 9 que havia realitzat amb anterioritat. Les seues fotografies formen ara part de col·leccions de prestigioses galeries, museus i centres d'art. És tan sols en aquests últims 10 anys quan la seva persona ha estat l'objectiu de reportatges, documentals i notes de premsa. Després d'una exposició col·lectiva al Centre Internacional de Fotografia de Nova York el 2012 i amb el títol Rise and Fall of the Apartheid, el diari The Economist va elaborar un vídeo sobre la seva obra, figurant a la secció d'allò més vist. Però Schadeberg no és tan sols els ulls de l'apartheid, com així va qualificar el bloc del país en una entrada a 2013. Sí, és cert que a Sud-àfrica ha passat la major part del seu temps, i és allí on ha realitzat els projectes més importants. Però això ha portat a encasellar-lo sols en aquest context, cosa que sé que no li agrada excessivament. Per això no voldria caure en l'error de passar per alt la resta de la seva obra.
El primer destí del seu exili va ser Londres, en 1964, en plena efervescència del swinging London, per entendre'ns l'equivalent a la movida madrilenya, però salvant les distàncies del lloc, Londres, el temps, 30 anys enrere, i l'estil, amb la moda de Carnaby Street, el ritme i melodies de Twist and Shout, She Loves You, Satisfaction, la sàtira i reverència de Monty Python. Una revolució sociocultural germinada entre la joventut que enfatitzava tot allò nou i modern, un període d'eufòria, optimisme, hedonisme, amb una certa dosi de llibertinatge i que trencava amb l'austeritat dels 50. Una època on el blanc i negre donava pas al color. Els seus treballs per a Observer Magazine, The Sunday Times, Weekend Telegraph i New Society el van permetre creuar barreres culturals i saltar d'uns extrems socials a altres. Per a ell havia sigut molt fàcil dedicar-se al cult, a la fama i al glamour de les celebritats, com per exemple John Lennon, Mick Jagger, Harold Pinta, a qui també ha fotografiat, però va preferir centrar-se en el viure i què fer de la gent. Ho trobava infinitament més interessant. En paraules del mateix Schadeberg, en un temps sense computadors ni mòbils, les interaccions socials eren bastant més intenses que les que troba avui en dia. Com a resultat d'aquest projecte, ha editat el llibre Gran Bretanya 1964-84, un recull d'imatges mostrant l'estil de vida de la societat britànica al llarg de dues dècades. En aquesta etapa ha compaginat a més el treball per a revistes americanes i alemanyes, com ara Time Life, Black Star, Stern i Die Zeit. Durant les visites a Alemanya, Schadeberg ha aprofitat per a recollir imatges de tot allò que observava, el que ha donat com a fruit un interessant projecte sobre la realitat social alemanya des de 1961, any de la construcció del mur de Berlín, fins a la dècada dels 80, passant per la denúncia internacional de l'auge del neonazisme amb l'aparició de la NPD. Després d'haver-ho fet pràcticament tot en fotografia, el 2007 Schadeberg canvia el furor de Sud-àfrica per la tranquil·litat de Le Pont-la-Garenne, França, un poble menut d'uns 600 habitants amb tints medievals. Les tradicions fortament arrelades, la identitat de la seva gent, les sòlides estructures familiars, la cohesió i solidaritat, reforçada per quantitat d'esdeveniments al llarg de tot l'any. La felicitat dels seus habitants són qualitats que el van captivar des del principi. A mesura que anava descobrint-los i coneixent-los, sentí la necessitat de documentar el que per a ell era una joia. El seu projecte Portrait d'un village français és per a Jürgen Schadeberg un dels més importants en la seva carrera, projecte que li va mereixer en 2010 el reconeixement de fotògraf de l'any a la regió de Normandia. Com en aquest punt ja hauran pogut apreciar, la fotografia de Schadeberg és una fotografia compromesa al servei de la dignitat humana, la memòria, dels valors de tolerància i de les llibertats individuals. En definitiva, un cant a la vida. No obstant això, malgrat l'evident caràcter social, la seva fotografia no és només contingut, sinó també una gran mestria tècnica. Quan li pregunten quin aparell utilitza, a més de la sèrie M de Leica, ell contesta que els seus ulls. Un bon fotògraf ha d'observar, seleccionar i trobar l'enquadre adequat. A més de contingut, la fotografia de Schadeberg és composició, és bellesa. En un temps on els aparells no oferien les facilitats de la fotografia digital a què estem acostumbrats avui en dia, Schadeberg mostra un gran domini de la perspectiva, la llum i precisió per a disparar en el moment exacte. Jürgen Schadeberg és, a més, un apassionat per a transmetre tot el seu coneixement i les seues experiències a les noves generacions. A la mateixa Sud-àfrica ha fet escola, com s'ha comentat anteriorment. També ha ensenyat a Londres, a la Central School of Art and Design, a Nova York, a la New School i a Hamburg, a l'Escola Superior d'Arts Gràfiques. Des de fa poc més d'un any hem tingut la sort de que aterrara ací al costat, a la Droba, Barge. Serà la segona vegada que arriba a Espanya, molt canviada des de 1968, quan va estar en Màlaga per estudiar pintura. Aquesta vegada ha vingut per a quedar-se. I així, als 83 anys, continua treballant incansablement, i el vegeu amb la càmera i amb el mateix entusiasme de sempre. Com a tots els llocs on ha viscut, Jürgen s'ha involucrat des de primera hora en la societat, i ja té preparat un llibre i una exposició amb fotografies de la Safor, on la paella del diumenge, les partides de xamelo o les fogueres a la platja
brillen amb llum pròpia. Tanmateix, sent fidel als seus principis i estil, s'ha implicat enormement amb el nostre campus, com a centre educatiu de referència en la zona. Tot començà un dia que el meu company Toni Forés, present en la sala, em va comentar: tinc un contacte que m'ha dit que hi ha un fotògraf per ací que vol conèixer-te. Vaja, el que em passa habitualment com a subdirector de cultura. Ho vaig agafar amb l'interès, però alhora amb la cautela cada vegada que em comenten que algú que sí, que pareix ser que és molt bo, que vol presentar-me la seva proposta. Recorde amb molt d'afecte el dia que vaig conèixer a Jürgen. Em vaig desplaçar a sa casa i en el mateix moment de creuar la porta em vaig adonar que es tractava d'una persona excepcional. Fotografies penjades per tot arreu, totes fantàstiques, escampades per damunt la taula, el laboratori, el magatzem, enorme, amb totes les fotografies enmarcades i ben organitzades, muntons de llibres, n'ha editat 25, i sense conèixer-me de res, me'n va regalar 4. I un armari amb més de 150.000 negatius corresponent a 70 anys de treball que, a mesura que passa el temps, van guanyant en valor i que em fa fer edat només pensar què va passar amb tot aquest material. La generositat de Jürgen amb nosaltres ha sigut manifesta. En aquests mesos ens ha portat 2 exposicions, ens ha donat una col·lecció de llibres, hem projectat 2 documentals, ens ha oferit conferències i en breu, el 26 de setembre, inaugurarà una exposició al campus de Vera. No se la perden. Tot això de forma totalment desinteressada i sense esperar res a canvi. També a la ciutat de Gandia ha oferit una exposició retrospectiva de la seva obra que encara està oberta fins aquesta mateixa setmana. Després d'un any i poc més de contacte, la meva relació amb Jürgen va molt més enllà de l'estrictament relacionada amb les tasques pròpies de la universitat. Ens uneix un gran afecte mutu, estima i una recent però ja sòlida amistat de la qual em sent orgullós i privilegiat. Potser ara siga l'hora de tornar-li tota aquesta generositat cap a nosaltres. I des d'ací faig una crida a tots aquells que tinguin poder de decisió a que siguin tots il·lustres, magnífics i honorables que acompanyen els seus noms, perquè la pèrdua de tot aquest matrimoni és un luxe que en absolut ens podem permetre. I ja per concloure, simplement voldria agafar en Prada una cita del dramaturg Bertolt Brecht, també alemany, i a qui admire. Hi ha persones que lluiten un dia i són bones. Hi ha qui lluiten durant un any i són millors. Els hi ha qui lluiten durant molts anys i eixos encara són millors. Però hi ha els que lluiten durant tota una vida. Eixos són els imprescindibles. Així doncs, considerats i exposats tots aquests fets, digníssimes autoritats i claustrals, sol·licite amb tota consideració i encaridament, pregue que s'atorgui i conferisca al senyor en Jürgen Schadeberg el suprem grau de doctor honoris causa per la Universitat Politècnica de València. Se va a proceder a la solemne investidura como doctor honoris causa de Dr. Jürgen Schadeberg. Tots d'en peu. Por el Consejo de Gobierno de la Universidad Politécnica de Valencia, a propuesta de la Escuela Politécnica Superior de Gandía y en testimonio del reconocimiento de vuestros relevantes méritos, habéis sido nombrado doctor honoris causa. En virtud de la autoridad que me está conferida, os entrego dicho título y os impongo como símbolo el birrete laureado distintivo del Alto Magisterio Español.
Llevadlo sobre vuestra cabeza como la corona de vuestros estudios y merecimientos. Recibid el anillo que la antigüedad entregaba en esta venerada ceremonia como emblema del privilegio de firmar y sellar los dictámenes, consultas y censuras de vuestra ciencia y profesión. Así como los guantes blancos, símbolo de la pureza que deben conservar vuestras manos. Unos y otros, signos también de la distinción de vuestra categoría. Porque os habéis incorporado a este claustro, recibid ahora en su nombre, doctor Jürgen Schadeberg, el abrazo de fraternidad de los que se honran y congratulan de ser vuestros hermanos y compañeros. Tiene la palabra el doctor Jürgen Schadeberg. Departamento de Asuntos Culturales de la Embajada de Alemania, Tigma Bachmann. Rector Magnífico de las Universidades Valencianas. Ilustrísimo Alcalde de Gandía, Arturo Toro. Para mí un gran honor estar aquí con todos ustedes. Me siento muy honrado y agradecido por haberme otorgado el título de doctor honoris causa. Mostrar mi academicimiento de la Universidad Politécnica de Valencia y en especial darle gracias a Dr. Francisco Castell por haberse interesado mucho en mi trabajo como fotógrafo profesional. Después de vivir y trabajar en numerosos países a lo largo de mi vida,
puede decir que estoy muy contento de haberme instalado en España y me siento muy agradecido por el buen recibimiento, pues me he sentido muy acogido desde el primer momento. Muchas gracias. Now, I'm afraid I have to speak English, and I'm told, I hope you understand, I wasn't quite sure if you would understand, because I'm told that everybody at the university here speaks English. That's what I'm told. So if that's true, if not, then you're not laughing at my jokes. One thing I like to talk about is that for many years, especially recently, I have been interviewed by journalists about my work in Africa, and they always bring the same sort of questions. They repeat the questions continuously. One is, why did I leave Germany 65 years ago? Or, what did Nelson Mandela say to me in 1951? And so on. But there's one question nobody has ever answered me, and that is, what have I learned from photography, and what is photography all about after 65 years making photography or working in photography? I still haven't got the answers, because photography changes continuously because technology has a great effect on photography. But I can give you some of my answers, and I wrote them all down. But as I said, it's no conclusion. Photography is not painting. You paint in time, maybe minutes, hours, or days, or weeks. And during this time, your painting is affected by whatever influences are around you, such as sounds, music, radio, your mood, and your concentration, your state of mind, maybe a sudden phone call or interruption. The point about it is that if you, let's say you're a landscape painter, and you sit in the landscape, and you sit under a tree, and there's a bird singing, or there's a bee flying around. In the distance, you hear bells going, and suddenly there are a lot of goats passing by. And these goats with their panoramic eyes start staring at you. All that has an effect on your painting. That means through time. And the same thing applies if you write. You write in time. Or if you play a musical instrument, you play a musical instrument in time. But on the other hand, photography is created after you select a subject, you select your framing and composition and the moment. And then in a fraction of a second, click, you have a picture, you have a piece of history. Your photo is a historical document of that particular moment. But at the moment you took the pictures, you have had no thoughts in it. It was a totally automatic process. Your photo might be 10 minutes old, or it's 100 years old. It is a piece frozen in time, a piece of history. About 60 years ago in South Africa, under the apartheid regime, there were two society living parallel to each other, without having any social or political contact or artistic contact whatsoever. On the one side were the white rulers, or as they liked to call themselves, the Europeans. And on the other side of the fence, or of this invisible wall, were the so-called non-Europeans, who were divided into Africans, Indian, and coloreds. I took an interest in the so-called non-European society, which was totally ignored by the white media. For about 10 years, I photographed the social, political, and cultural life of the black or so-called non-European world, which I found very dynamic, inventive, and exciting, compared to the rather boring and backward-looking Europeans or white colonials. About 30 years later, in the mid-80s, when apartheid had begun to crumble, I produced a book and an exhibition called The 50s People of South Africa, which featured about 50 black or non-European personality, mostly from the township surrounding Johannesburg. Each personality, I gave about 2 to 4 pages,
and of photos and a CV explaining what they did and what they achieved, and looked at life and achievement of these artists. They were politicians, entrepreneurs, musicians, writers, dancers, and sportsmen. The reaction to the book was totally unexpected. The whites were astonished, as I didn't know that such a social activities in the black world existed, because they had no contact with the two worlds had no contact, social or artistic or any contact whatsoever. The Africans, on the other hand, saw the book as their own personal photo album, which proudly showed their own history and paid tribute to immemorable moments and personalities from their world, and the personalities from their world. It was something it belonged to them, it was theirs. Now, years later, in 2007, together with my wife Claudia, we produced a book and an exhibition about a French village in Normandy. We spent 2 years researching and photographing daily life, the festivities, the villagers at work in this very well organized and harmonious community. We also commissioned an historian to write a piece about the 5 years history of the village. When it was finished, the villagers loved the final book and the exhibition and felt that it belongs to them. It was their personal photo album, their identity. Now, anybody can, as I said, can paint a landscape and it doesn't run away. Light changes, but it doesn't move. But in life, people move, change, relate to each other in various different ways. Now, you imagine you are 20 years old and you look at or photograph a person who is 35 years old. In other words, that person is 15 years older than you are. You see that person in a more mature, it's more mature than you are, with more life experience and more authority. Now, what happens when you look at the same photo again 30 years later? You're now 50 years old, with more life experience and more maturity. But the photo of the same person you saw when you were 35 years old, when he was 35 years old, has not changed, and he is 15 years younger than you. So you see this person from two points of view, from an older person, and later on you see him as a younger person. And what you can relate to as a, you can relate to this younger person as when relate to your own age when you were the same age as the younger person. In other words, you time travel. You use photography to travel in time by going through these different time scales. Today, photography has changed to such a degree that everyone, the whole world, is making photos with their cell phones. They photograph what they eat, their friends, their daily activities, using their camera as a diary. This has changed the way we communicate with each other, as millions of photos are downloaded daily. It has a great effect on news coverage, since at any news event, such as demonstration, an accident, a disaster, there will always be some eyewitnesses making cell phone photos and downloading them, and in an instant, these photos go around the world. Of course, this has a negative effect on the quality and accuracy of the images, as amateurs often record the spot, even which in many cases cannot be verified. Fees, therefore, for news photos drop due to constant supply of images. All this adversely affects the quality of our news. In other words, our news, although it is being photographed by hundreds and hundreds of people and thousands of pictures are downloaded, it's not always accurate. It's not always what we actually, what happens. Now, during the Napoleonic War in 1804 to 1815, which spread throughout Europe, ending with the final invasion of Russia, was well researched by students in history. Hundreds of paintings, drawings, and cartoons exist to immortalize these wars, many romanticizing the battle scene. The overall death count in the Napoleonic Wars was 50 million military and civilian victims. Had photography existed at the time, we would have had a truer picture of the reality of human suffering and the utter insanity of war, which
which we had 100 years later from 1914 to 1918, the First World War, and then later the Spanish Civil War, followed by the Second World War. The images of the war in Vietnam had a great effect on the anti-war movement worldwide, and were so powerful that they were instrumental in bringing the war to an end. However, despite the many photos that exist today showing the horror and destruction of war, we still have many new wars, such as the Middle East. Journalists and photographers covering wars now are being targeted and killed. The truce in many parts of the world is unwelcome. For example, during the Arab Spring, 36 journalists and photographers were killed in the year 2011. In the same year, 124 journalists were killed in 40 countries around the world in various war zones. Through photography, we learn to know more about our world. Photography is discovery. In 1987, Edward Muybridge made a number of studies about animal locomotion, using 20 cameras to make a sequence of galloping racehorses. He set up 20 cameras in a row, and then as the racehorses passed, they shot, and you had a moving sequence. Following the progression of these 20 frames, the world saw for the first time that at a particular moment, the horse leaves the ground with all four legs, which nobody ever knew, and with a human eye, it was impossible to see this. This meant that until then, all paintings and sculptures of horses in motion had been wrongly depicted. The photographs of space, the stars, the galaxies, a bee in flight, a car crashing into a wall, or a bullet arrested as it hits the target. Underwater photography, nature and wildlife photography, aerial photography, microscopic photography, all these are examples of the endless discovery made through photography. I myself choose documentary photography because of my interest in people and their relationship to each other. People in various social conditions and situations from various backgrounds, their lifestyles, their energy, their happiness, hopes, fears, and humanity. A photo is fixed in time, a piece of history, a photographic discovery. As we live through time, the information, understanding, and response we get from a fixed photo increases as we age, because we have gained more life experience, and therefore we see the photo and the world with new eyes. And that's not the end of it. There's more. And I'm going to kill protocol now and take your picture. If you would please look happy this time. Have I got everybody? Thank you very much indeed. Thank you. Molt honorable señor presidente de la Generalitat Valenciana, señor rector magnífico de la Universidad de Valencia, señor rector magnífico de la Universidad de Alicante, señor rector magnífico de la Universidad Jaume I, señor rector magnífico de la Universidad Miguel Hernández de Elche, excelentísima señora presidenta del Consejo Social de la Universidad Politécnica de Valencia, señor secretario general, doctor maestro Jürgen Schadeberg, doctor Francisco Castells, honorable consellera de Educación, Cultura y Deporte, ilustrísimo señor alcalde de Gandía, señora rectora magnífica de la Universidad Cardenal Herrera Ceu, señor rector magnífico de la Universidad Católica San Vicente Mártir, señor rector magnífico de la Universidad Internacional Valenciana, señor rector magnífico de la Universidad Europea de Valencia, ilustrísimos directores generales, excelentísima señora síndica de cuentas de la Comunidad Valenciana,
cónsul general adjunto y agregado cultural de la República Federal de Alemania, dignísimas autoridades, miembros del equipo rectoral, señores claustrales, miembros de la comunidad universitaria, familiares y amigos, señoras y señores. Permeteu-me que inicie aquesta intervenció expressant el meu agraïment als que s'acompanyen en aquest solemne acte universitari d'obertura del curs acadèmic de les universitats públiques valencianes. Un acte de renovació acadèmica que guarda el simbolisme de seguir i al mateix temps tornar a començar, de consolidar el que s'ha realitzat i de plantejar nous propòsits. En primer lloc, desitjo felicitar el nostre nou company i doctor honoris causa per la Universitat Politècnica de València, doctor Jürgen Schadeberg, qui ens honra acceptant aquesta, sense dubte, merescuda distinció, la més alta que atorga la institució universitària. Vull agrair la laudatio realitzada pel professor doctor Francisco Castells, subdirector de l'Escola Politècnica Superior de Gandia, institució que va tindre l'encert d'elevar la seva proposta al Consell de Govern, la qual fou referendada per unanimitat. En Jürgen Schadeberg constato que estamos ante un ciudadano del mundo, un humanista de la fotografía que nos revela con su arte la dimensión profundamente social de las apariencias, la libertad para formalizar y fijar estéticamente el instante, un nuevo momento que él inviste de otro sentido, cuyo valor y simbolismo terminarán por aquilatar quienes contemplen su excelente trabajo singularmente comprometido con los hechos y los tiempos que se suceden inexorables. A esta alta distinción que hoy le otorga nuestra universidad, se le añade el detalle de oportunidad al producirse en el momento en que celebramos el 20 aniversario de la Escuela Politécnica Superior de Gandía. Mirando hacia atrás, podemos apreciar la contribución de este campus al desarrollo de Gandía y de su entorno. En estos 20 años ha formado alumnos titulados que hoy en día desempeñan su labor de un modo exitoso y reconocido. Querido profesor Juliá, la comunidad universitaria ha querido reconocer tu dedicación y buen hacer al frente de esta institución, otorgándote merecidamente la medalla de la universidad en justa correspondencia simbólica a la realidad universitaria que tú has contribuido esforzada y brillantemente a construir. En este marco gratamente honorífico se puede englobar la entrega de diplomas a los mejores expedientes académicos de los cursos 2011-2012 y 2012-2013. Se extensiva nuestra sincera felicitación a todos ellos, junto a sus familiares y amigos que les acompañan en este emocionante día. Sus éxitos académicos y profesionales nos llenan de orgullo y enriquecen a esta universidad. Mis felicitaciones y agradecimiento a los compañeros que en este acto acabamos de reconocer por su trayectoria investigadora, que acumula ya más de 30 años y ha merecido por quinta vez el reconocimiento de la Comisión Nacional de Evaluación de la Actividad Investigadora. Mi más calurosa bienvenida a quienes de nuevo se incorporan a los estudios de grado y posgrado en el sistema universitario valenciano, de forma especial a los más de 5.000 estudiantes que provienen de otros países. El señor secretario general ha realizado un breve recorrido por los hechos más relevantes acaecidos en la UPV durante el pasado curso académico gracias al esfuerzo y tesón de las personas que trabajan en nuestra universidad, a quienes felicito por dar muestras de auténticos servidores públicos, máxime teniendo en cuenta en el contexto en el que actuamos y al que me referiré a continuación. Es cierto que de un lado nos limitan legislativamente y de otro no se disipan los problemas económicos. Pero al igual que el psiquiatra Luis Rojas Marcos, soy optimista porque no se gana nada no siéndolo. Y seguiré siendo optimista porque tengo la convicción científica y la seguridad moral de que estamos prestando desde la universidad un servicio imprescindible para el desarrollo social, económico y cultural de nuestro territorio. Tal y como recoge el informe sobre la contribución socioeconómica de las universidades, elaborado por el Instituto Valenciano de Investigaciones Económicas, el sistema universitario público valenciano se consolida como el segundo del Estado con mayor contribución socioeconómica a su región y está, junto al sistema universitario catalán y madrileño, a la cabeza de la producción científica y tecnológica. Todas sus universidades públicas han sido reconocidas como campus de excelencia internacional y contamos con varias disciplinas científicas valoradas internacionalmente entre las 100 primeras posiciones del mundo. Un importante número de miembros de nuestro sistema universitario han sido objeto de un reconocimiento relevante tanto por instituciones académicas, comunidades científicas o la sociedad en su conjunto. De entre ellos, quiero destacar al profesor Avelino Corma, quien el próximo 23 de octubre recibirá el Premio Príncipe de Asturias de Investigación Científica y Técnica 2014, uno de los mejores científicos a nivel mundial. Y junto a estos hechos,
Seguimos asistiendo a una campaña de desprestigio y cuestionamiento del sistema universitario público y de quienes en él trabajamos, trasladando a la ciudadanía una imagen negativa de la Universidad Pública Española que nada tiene que ver con la realidad. Por supuesto, somos conscientes que siempre es posible y necesario mejorar, pero los datos demuestran que hemos alcanzado resultados comparables a universidades de otros países de nuestro entorno que disponen de recursos mucho más elevados. Afortunadamente, la idea catastrofista de las universidades españolas que alimentan a algunos contrasta con la alta confianza ciudadana hacia las universidades y sus trabajadores. El ranking de la confianza nacional lo encabezan los científicos, los médicos de la sanidad pública, las fuerzas de seguridad del Estado, los profesores de la enseñanza pública y las universidades. Lo que sí me intranquiliza es que la crisis económica y financiera que padecemos sirva para recortar derechos consolidados como el sistema de ayudas y becas y para subvertir un modelo de educación superior pública basado en la igualdad de oportunidades, concepto que debe presidir todos los escalones del mundo universitario. No debemos de perder de vista que desde determinados ámbitos se pretende aprovechar la combinación de problemas económicos y cambios estructurales para cuestionar en su conjunto nuestro modelo de universidad pública. Los universitarios somos conscientes de la necesidad de un proceso de modernización que, sin menoscabo de nuestra calidad académica, haga factible una rápida adaptación al nuevo entorno social, educativo, económico y tecnológico en el que estamos inmersos. Por eso propongo que seamos nosotros, los universitarios, los que en ejercicio de nuestra autonomía y nuestra responsabilidad social impulsemos desde dentro las medidas necesarias y que lo hagamos con la participación de todos los sectores sociales implicados en la educación superior. Más que cambiar leyes, es el momento de cambiar actitudes y asumir responsabilidades. Tenemos que abandonar la autocomplacencia y generar una reflexión interna seria y profunda sobre aspectos tan importantes como la adecuación de nuestra oferta académica a las necesidades sociales, la gestión eficiente, la estructura organizativa y de gobierno de las universidades, el acceso y permanencia de nuestros estudiantes y la formación, selección y dedicación del profesorado. Pero seamos nosotros quienes tomemos la iniciativa, guiados por valores universitarios emblemáticos como el esfuerzo, el mérito y el rigor. Y, por descontado, seamos claros y transparentes ante la sociedad. Lleva razón el ministro de Educación cuando afirma que la autonomía universitaria no ha funcionado en España. Pero no ha funcionado porque la autonomía universitaria es más un concepto teórico que una realidad práctica. Según un estudio reciente organizado por la Asociación Europea de Universidades, organización que agrupa 34 países, España no destaca precisamente por el grado de autonomía universitaria. Ocupamos el puesto 16 en autonomía académica, el 18 en autonomía financiera, el 20 en autonomía organizativa y bajamos hasta el 26 en la gestión de personal. En definitiva, no ha funcionado porque son muchos los que siguen sin creer en ella y no han dejado de limitarla. Debemos entender la autonomía universitaria no como un privilegio corporativo, sino como una auténtica necesidad social, como defensa y protección de una sociedad más libre, culta y desarrollada. Desde la Conferencia de Rectores de Universidades Españolas se han enviado varios escritos a los ministros de Hacienda y Administraciones Públicas y de Educación, Cultura y Deporte, haciéndoles ver que la política de impedir la contratación de profesorado permanente en las universidades es una política sin sentido, que no ahorra nada y que, sin embargo, está cercenando el progreso de las universidades y acabando con toda una generación de investigadores, algo que es particularmente grave si tenemos en cuenta que la cualificación que se requiere para un profesor de universidad no puede ser improvisada. De igual modo, la interpretación de la aplicación de la tasa de reposición limita de forma desproporcionada y discriminatoria las posibilidades de promoción del personal docente e investigador e imposibilita que se pueda llevar a cabo, de forma efectiva, la carrera profesional del profesorado universitario. Es urgente que las universidades recuperemos la posibilidad de diseñar políticas de personal, respetando los límites presupuestarios. Si la situación para el personal docente e investigador es muy preocupante, no lo es menos en el caso del personal de Administración y Servicios, donde no se contempla tasa de reposición alguna. Las posibilidades para incorporar personal son prácticamente nulas y las promociones están limitadas a las aprobadas con anterioridad a la entrada en vigor de las normas restrictivas. La receta que nos están imponiendo para lograr que la Universidad Española sea más competitiva y excelente se aleja de las fórmulas de éxito en nuestro continente. Son los estudiantes en particular y los ciudadanos en general los dos grandes objetivos de nuestra institución. Los estudiantes son el primer elemento de la universidad. Por ello, todo lo que afecte a ellos, como las tasas, la política de becas
o los sistemas de acceso y permanencia se convierten de inmediato en tema crítico para la universidad. En el escenario actual está en riesgo la posibilidad de acceso a la formación superior de cada vez un número mayor de jóvenes por no tener los medios económicos para ello, más acusadamente si no residen en la localidad en la que desean estudiar. Aun pudiendo disfrutar de matrícula gratuita, no continuarán en la universidad porque no disponen de recursos para sufragar los gastos de desplazamiento, manutención y alojamiento. En este punto, expresamos nuestro relativo alivio de que, al menos desde el Gobierno valenciano, se haya sido sensible a este problema, sosteniendo las becas universitarias y atendiendo a aquellos universitarios que, por causas sobrevenidas, se hayan visto por debajo de los umbrales de renta con posterioridad a la convocatoria. El pasado curso, el sistema universitario hizo un gran esfuerzo para paliar las consecuencias de este auténtico drama. Todas las universidades valencianas hemos implementado diversos mecanismos de ayuda y este año redoblaremos el trabajo para evitar que se frustren las legítimas aspiraciones de multitud de jóvenes. No es solo el futuro de estos chicos y chicas lo que está en juego, sino también nuestro futuro como sociedad. Asimismo, pido a los estudiantes un esfuerzo de responsabilidad y compromiso. Dispongan de beca o no disfruten de ella, porque realmente es la sociedad quien sufraga la mayor parte del coste de sus estudios. Ponemos a vuestra disposición multitud de recursos en tiempos de obligada austeridad y estoy convencido de que sabréis aprovecharlos al máximo. El Ministerio de Educación tiene intención de proceder a la tramitación, durante este mes de septiembre, de varios reales decretos que afectan a las universidades. Dos tienen especial impacto, por lo que me referiré brevemente a ellos. El primero es el proyecto de Real Decreto por el que se establece la acreditación nacional para el acceso a los cuerpos docentes universitarios. Tiene por objeto una evaluación más cualitativa de la actividad del profesorado, incluyendo de forma específica la actividad de innovación y transferencia. El borrador ha sido analizado y discutido entre todos los agentes con un alto grado de consenso. El segundo Real Decreto establece la ordenación de las enseñanzas universitarias oficiales, es decir, la duración de los estudios de grado y posgrado. Un Real Decreto de gran calado y cuyo primer borrador se entregó a las universidades días antes de la sesión del Consejo de Universidades del pasado 21 de julio. Los rectores manifestamos con claridad la escasa oportunidad del momento para abordar la cuestión, cuando numerosas universidades aún tienen grados que no se han completado, y defendimos que dicho modelo no se debe plantear sin analizar las posibles consecuencias de su implantación. Desafortunadamente, el Ministerio de Educación no ha atendido a la solicitud unánime de los rectores. En el apartado de investigación, no puedo dejar de resaltar los drásticos recortes en los presupuestos públicos del último quinquenio, que nos ha llevado a niveles de financiación de la I+D+I similares a los de 2004. Y en este contexto de poca inversión en ciencia, el personal investigador de las universidades, instituciones donde se generan dos terceras partes de la producción científica, ha sido capaz de hacer que España ocupase el noveno lugar del mundo en producción científica. Este año hemos descendido a la décima posición y es muy probable que sigamos descendiendo si no revertimos esta situación. El Gobierno no cuida un ámbito que merece un trato de discriminación positiva. Es un tema de recursos. Cuando se baja cuantitativamente así la inversión, el daño pasa a ser cualitativo. En investigación, sin recursos, lo mediocre sigue siendo mediocre, pero lo excelente es forzado a ser mediocre. Construir es difícil, derribar es facilísimo, reconstruir es bastante más que difícil. Estamos abocados a un proceso de deterioro en el que la recuperación de estándares ya alcanzados se agrava cada vez más. Es en las dificultades donde las decisiones políticas adquieren sus tintes más ideológicos. España tiene que elegir entre ser un país líder con opciones de futuro o un país rémora que se ancla en el pasado. Las universidades públicas valencianas forman parte de los servicios públicos de educación y también han sufrido durante este periodo reciente ajustes presupuestarios muy severos que amenazan de mantenerse a medio plazo la viabilidad y la calidad de los servicios esenciales que prestan a la sociedad a la que se deben. El presupuesto del programa de universidad y estudios superiores se ha reducido un 21% desde 2010 hasta 2014. Es una disminución que duplica la del resto de políticas autonómicas de gasto en el sector educativo, que fue en ese periodo del 9,6%. Es también superior a los recortes de financiación presupuestaria que se han producido en el conjunto del sistema universitario español y que han alcanzado en ese mismo periodo el 16,4%. En el transcurso de la crisis y a pesar de las considerables mermas de financiación que han padecido las universidades públicas valencianas, estas han mantenido la amplitud y la calidad de los servicios de educación superior y han continuado incrementando sus resultados científicos y de transferencia de conocimiento.
como bien ponen de manifiesto todos los rankings internacionales y nacionales publicados en el verano de 2014. Ningún ajuste adicional es posible sin que conlleve graves consecuencias, y el futuro requiere la recuperación de la disponibilidad de recursos para todos los niveles educativos en una apuesta decidida hacia una sociedad más justa y con mayor potencial de crecimiento. Desde el pasado mes de marzo, las consellerías de Hacienda y Administración Pública y de Educación, Cultura y Deporte vienen trabajando junto a las gerencias de las universidades para desarrollar mecanismos de compensación o de absorción de la deuda histórica que la Generalitat Valenciana tiene con las mismas. El proceso está en condiciones de concluir este mismo mes de septiembre y debe ser implementado antes de finalizar 2014, de modo que las universidades públicas valencianas puedan recuperar la solvencia de sus cuentas, reducir sus gastos financieros y atender, en aquellos casos más urgentes, sus necesidades de infraestructuras. Es sin duda una buena noticia que saludamos y deseamos se convierta en inminente realidad. Las universidades públicas valencianas han acreditado una enorme responsabilidad institucional a lo largo de toda la duración de la crisis. Desde 2008 han facilitado a la Generalitat Valenciana, aceptando el aplazamiento del cobro de sus derechos presupuestarios, recursos de liquidez por más de 891 millones de euros y, como consecuencia de ello, de los ajustes presupuestarios ya descritos y de las normas de estabilidad presupuestaria, se han visto obligadas a reducir sus plantillas, a paralizar sus inversiones en infraestructuras, a limitar sus programas de apoyo docente e investigador y a limitar la disposición de gastos para I+D+I. Con la recuperación de la economía, ha llegado el momento ineludible de plantearse de forma urgente, primero, la liquidación de la deuda histórica y la del ejercicio corriente que continúe pendiente, y, en segundo lugar, la reposición, a partir de 2015, de los niveles de suficiencia presupuestaria abandonados en 2010 y que requiere una actividad universitaria de calidad que necesita, como pocas, la economía valenciana para modificar su modelo de crecimiento y hacerlo más intensivo en conocimiento y, lo que es lo mismo, más competitivo. Resulta muy desalentador que nuestros egresados universitarios, magníficamente formados en nuestras universidades con los recursos de sus familias y de los contribuyentes españoles, regalen este capital humano de enorme valor a otras economías que no realizaron ninguna contribución ni esfuerzo en su formación, pero que ahora lo utilizan como factor determinante de su competitividad. En las universidades públicas somos conscientes de todos los elementos de contorno que han conducido a esta situación de precariedad presupuestaria. La crisis ha puesto de manifiesto la fragilidad recaudatoria de nuestro sistema tributario, base imprescindible del sostenimiento de todas las políticas de gasto público. Junto a ello, la Comunidad Valenciana tiene una financiación autonómica por habitante que se sitúa sistemáticamente entre las más bajas de todas las regiones. Los valencianos cumplen sus responsabilidades tributarias con el Estado y, paradójicamente, han continuado siendo contribuyentes netos en la balanza fiscal del Estado, aunque su renta por habitante es ya un 12% inferior a la media española. En los últimos meses, el Gobierno de la Generalitat Valenciana ha planteado ante el Gobierno del Estado una firme reclamación para lograr la reversión de esta grave situación mediante la necesidad perentoria de revisión de la financiación autonómica. Es un requisito ineludible para servir al principio exigible de igualdad de derechos de los ciudadanos, vivan donde vivan, por parte de los poderes públicos, que tiene su origen en nuestra Constitución, y cumplir con la aplicación del artículo 15 de la Ley Orgánica de Financiación de las Comunidades Autónomas, en el que se determina que el Estado garantizará en todo el territorio español el nivel mínimo de los servicios públicos fundamentales, la educación, la sanidad y los servicios sociales esenciales, aportando para ello la financiación necesaria. Estoy seguro de no extralimitarme al manifestar en este acto de apertura de curso el apoyo unánime del sistema universitario al Gobierno valenciano, en su exigencia al Gobierno del Estado para que adopte las medidas necesarias que permitan garantizar la aprobación, con efectos de 1 de enero de 2014, de un nuevo modelo de financiación autonómica o cualquier medida urgente de financiación sustitutiva que garantice la financiación de los servicios públicos fundamentales para los valencianos en plano de igualdad con el resto de ciudadanos españoles. Pese al escenario sombrío que acabo de dibujar, las universidades valencianas seguimos ejerciendo nuestras misiones, reinventándonos, repensándonos, porque la universidad no puede vivir sin renovarse. Ante la situación actual, nada peor que el lamento. Todo lo contrario. Debemos enfatizar la aportación de nuestras universidades al país y a la Comunidad Valenciana en términos de titulados bien formados y competitivos en el mercado internacional, de una investigación también de impacto en el mundo y de unos departamentos universitarios que son capaces de participar y de colaborar en los procesos de innovación con los sectores productivos.
Quiero finalizar dirigiéndome a los alumnos, al personal de Administración y Servicios y al profesorado. En primer lugar, para agradecerles el esfuerzo que están realizando. La incertidumbre y la crispación que estamos pasando no ha sido óbice para que hayáis sabido cumplir con creces vuestras obligaciones, manteniendo, en este escenario adverso, altos niveles de calidad en vuestras actividades, ya sean de aprendizaje en el caso de estudiantes, de enseñanza e investigación en el caso de profesores e investigadores, de apoyo a estos procesos en el caso del personal de Administración y Servicios. Y, en segundo lugar, para solicitaros que continuéis en esa misma línea de actuación durante este curso. La sociedad y la universidad os necesitan más que nunca para progresar en todos los ámbitos. Pese a la tensión producida por los recortes económicos, pese a la dificultad que suponen los recortes presupuestarios que estamos padeciendo, pese a todo, estoy seguro que en la universidad sabremos hacer de modo más que notable nuestros deberes en el curso que ahora se inaugura. Muchas gracias. Tiene la palabra el molt honorable señor presidente de la Generalitat Valenciana, don Alberto Fabra Part. Excelentísimo señor rector magnífico de la Universidad Politécnica de Valencia, rectores magníficos de las universidades valencianas, presidenta del Consejo Social, alcalde de Gandía, finísimas autoridades, miembros de la comunidad universitaria, señoras y señores. Quiero expresar en primer lugar mi satisfacción por volver a Gandía y por hacerlo con un motivo tan especial como el que hoy nos ha unido aquí, el de solemnizar la apertura de un nuevo curso académico en una universidad que es de las más dinámicas y avanzadas de España y que tiene en esta ciudad uno de sus campus. La Universidad Politécnica de Valencia es un referente tanto en el ámbito educativo español como también en el intelectual y científico. Es una universidad que ha sabido adaptarse a una sociedad en constante cambio y evolución, apostando siempre por la excelencia. Aprovecho mis primeras palabras para dar la enhorabuena a la Universidad Politécnica de Valencia en nombre de todos los valencianos por los resultados conocidos en los últimos y prestigiosos rankings internacionales que la sitúan como la mejor universidad tecnológica de España. Expreso también mi enhorabuena al doctor Juan Julián, rector de esta universidad desde el año 2005 hasta el 2013, que tanto esfuerzo ha dedicado para lograr esa posición de privilegio y que por ello cuenta con el reconocimiento de todos a una labor bien hecha. Felicito también a Jürgen Sadeberg, investido en este acto doctor honoris causa, apreciando de esta forma una brillante carrera dedicada a la fotografía en la que ha plasmado, como nadie, la cultura y la sociedad sudafricana desde los años del apartheid hasta la actualidad. Hoy celebramos este solemne acto de apertura en Gandía y lo hacemos para conmemorar los 20 años desde la puesta en marcha del campus de la Universidad Politécnica de Valencia en la ciudad ducal, siempre al servicio de una histórica población y de su gran área de influencia. La ubicación de este campus en Gandía no es fruto de la casualidad. Responde a una demanda social real y a unas perspectivas de futuro tangibles. La ciudad no solo tiene una importancia histórica de primera magnitud dentro del contexto territorial valenciano, sino que también es hoy el centro de una amplia zona en la que se ubican algunas de nuestras ciudades más dinámicas y de nuestras áreas económicas y sociales más pujantes de toda la comunidad valenciana. Nuestro país ha vivido grandes transformaciones en las últimas dos décadas y una de ellas es la construcción de un nuevo sistema universitario, superador del modelo tradicional de universidades. A aquellas antiguas universidades con siglos a sus espaldas, se unió un conjunto de instituciones de nuevo cuño,
creadas a partir de las aspiraciones de una sociedad que quería abrir nuevos escenarios de futuro. La Universidad Politécnica de Valencia nació entonces y se abrió camino con armas tan eficaces como rigor, la excelencia, la innovación y la investigación. En los últimos años, la universidad se ha desplegado por todo el territorio, acercándose a nuevas ciudades e implicándose de manera más directa en el tejido social y económico de las diversas localidades en las que está arraigada. Se ha creado un nuevo sistema de sinergias con las empresas, las instituciones locales, las asociaciones y con los profesionales de cada sector. Hoy, nuestras universidades reflejan mucho mejor que hace unos años esa realidad compleja que las rodea y de la que forman parte. Tras dos décadas de desarrollo universitario, actualmente contamos con 5 universidades públicas con campus distribuidos por todo el territorio de nuestra comunidad, donde cada año se forman alrededor de 140.000 jóvenes en grados, másteres y doctorados. Los diferentes gobiernos en la Comunidad Valenciana hemos apostado de manera decisiva por las enseñanzas superiores. Y prueba de ello es que hemos cuadriplicado la inversión anual en estudios superiores, pasando de los 196 millones de euros en el año 95 a los 800 en la actualidad. En este gran esfuerzo presupuestario destaca especialmente las ayudas para estudiantes universitarios, hoy 10 veces superiores a las existentes en 1995. Además, hoy tenemos un excelente capital humano formado por más de 16.000 profesores y personal de administración al servicio de nuestra educación superior. La universidad actual mantiene su posición de vanguardia social, de agente transformador, de gran laboratorio intelectual que diseña las líneas por las que debe discurrir el conjunto de la comunidad a la que sirve. En un entorno de dificultades presupuestarias en los últimos años, se ha demostrado claramente que la universidad cuenta con grandes activos que son su mejor arma para afrontar cualquier desafío. Cuenta con un formidable equipo humano, el más preparado y el que mejor conoce el mundo universitario en todas sus dimensiones. Cuenta también con el respaldo de la sociedad en su conjunto y el de los poderes públicos en particular. Todos estamos con la universidad. Estamos apoyando su marcha hacia el futuro, sus reformas y transformaciones, su empeño por ir más allá y de superar cualquier obstáculo. La Generalitat respalda ese gran esfuerzo que la universidad está llevando a cabo y quisiéramos poder dedicar aún más recursos a ello. Los ciudadanos nos demandan mayores inversiones en materia educativa, en el fomento de la investigación y en la difusión del conocimiento. Pero también nos exigen que administremos con un enorme rigor esos recursos, que los aprovechemos al máximo y que demostremos que esa inversión es plenamente rentable desde un punto de vista social. Gracias al esfuerzo de todos, España cuenta hoy con un buen sistema universitario público, que la sitúa entre las 10 primeras del mundo con mayor producción científica. Tenemos uno de los sistemas universitarios públicos más eficaces, que sabe aprovechar como ningún otro los recursos que dispone. Y entre esas universidades punteras, qué duda cabe que la Universidad Politécnica de Valencia es una de las destacadas. Esta institución de todos los valencianos ha sabido conjugar una excelente formación con la actividad investigadora, lo que le permite estar en contacto directo con la sociedad y sus necesidades, y le permite avanzar con ella y aportar proyectos que contribuyen a su desarrollo. Quiero destacar que la Universidad Politécnica de Valencia fue la primera universidad en crear un parque científico propio, en una clara apuesta por la necesaria colaboración entre la universidad y la empresa, fundamental para la sostenibilidad de la economía de nuestra comunidad. Nuestros parques científicos son una gran realidad y debemos apostar por ellos en la consolidación de empresas, tanto de las ya existentes como las de nueva creación. Y aquí en Gandía
Este mismo año se ha creado la Cátedra de Innovación, una magnífica iniciativa, ejemplo de colaboración entre la universidad, empresas, entidades y diferentes ayuntamientos de la zona para el fomento de la innovación en la comarca de la Safor. Este es un ejemplo claro de esa implicación de nuestras universidades con todos los sectores económicos, sociales y culturales que desde la Generalitat venimos apoyando desde hace años. El objetivo es abrir nuevas vías de conexión entre los grupos de investigación universitarios y los sectores productivos de la Comunidad Valenciana. Se ha creado un nuevo modelo de cooperación en el que la excelencia científica de las universidades se pone al servicio de la investigación y al desarrollo empresarial. Desde la universidad vemos cómo hay un claro capital a la hora de generar riqueza y de bienestar. Además, y eso es un reconocimiento que hace la Generalitat, de conocimiento. Por ello, y a pesar de los difíciles años que hemos pasado, hemos seguido apostando por las universidades. Invertimos en cada alumno universitario más de 7.000 euros cada año para poder sufragar los costes de su educación superior, porque sabemos que de ellos es el futuro de nuestra comunidad. Es para el Gobierno valenciano una obligación posibilitar que todos los valencianos que quieran estudiar en las universidades públicas de la comunidad puedan hacerlo, con independencia de sus recursos. Por ello, hemos mantenido en 2014 la partida para becas universitarias con cerca de 17 millones de euros, un importante esfuerzo presupuestario que mantendremos para este nuevo curso. La mayor parte de estas becas se destina a que los estudiantes queden exentos de pagar las tasas universitarias. El curso pasado, el 30% de los estudiantes de las universidades públicas no pagaron matrícula alguna. Y para no dejar a nadie sin posibilidad de estudiar, este curso se concederán los primeros préstamos matrícula, a través de los cuales los estudiantes pueden financiar el importe de las tasas universitarias aplazando su pago y siendo avalados por la Generalitat. La obertura de un curso académico en una universidad siempre tiene un aspecto tradicional y protocolario que precedís a un fet verdaderamente importante. Cada curso académico suposa la entrada en la universidad de una nueva generación de estudiantes que aspiren a conseguir la mejor formación durante unos años que serán absolutamente decisivos en la seva vida. Si esa generación aconseguís ese gran objetivo, la nuestra sociedad guanyará en el seu conjunt y donará un gran pas avant en tots els àmbits. Per a cada un dels alumnes que inicien ara la seva formació universitària, s'obri un nou escenari vital, uns anys que marcaran tota la seva vida. Arriba ara, per a ells, el moment de donar el millor de si mateixos, de posar en joc totes les seues habilitats i d'aprofitar al màxim cada instant, cada coneixement i cada experiència. També suposa cada curs acadèmic el punt d'arribada per a una altra generació, la dels que conclouen la seva formació universitària i es llancen a buscar el seu lloc en una societat complexa davant de la que hauran de demostrar la seva valia i tot aquest conjunt de coneixements i destreses que han acumulat durant els seus anys de formació. Els universitaris que al llarg d'aquest curs miren ja com a horitzó immediat la seva incorporació a la vida laboral, saben perfectament que la formació continua sent la ferramenta bàsica en què podran aconseguir el seu objectiu. Sabeu que no hi ha receptes màgiques que puguen suplir l'esforç personal, la capacitat per a innovar, l'esperit obert i emprenedor o la disposició a adaptar-se a nous contextos i situacions. Esperem molt de tots vosaltres. Hem apostat el nostre futur a aquestes generacions, al seu esforç i a la seva capacitat. Hem fet tot el que estava en la nostra mà per impulsar-les amb força, però ara arriba el seu moment,
el temps en què han de demostrar tot el que poden desenrotllar. Sé que estaran a l'altura d'este repte i que aconseguiran que ens sentim orgullosos per haver confiat en les seues possibilitats. I també sé que en un futur estos joves que ara es formen en la universitat continuaran apostant amb força per una institució que continua sent insubstituïble com a motor de canvi, com a palanca de transformació i com a instrument per a la consecució d'una societat cada vegada més lliure i més justa. Moltes gràcies. Tots dempeus. En nom de sa majestat el rei, declare obert el curs acadèmic 2014-2015 en les universitats públiques de la Comunitat Valenciana. Se levanta la sesión. Amb les paraules del rector i d'Alberto Fabra, el president de la Generalitat, queda inaugurat el curs acadèmic 2014-2015 de les Universitats Públiques Valencianes, que avui ha tingut lloc al campus de Gandia, des d'on ens trobem en directe. Un acte que començava amb el coro de la UPB interpretant el Veni Creator Spiritus i que ha sigut conduït per el secretari general de la Universitat, Vicent Castellano. També hem pogut veure el reconeixement del doctor Juan Julià, exrector de la Universitat Politècnica de València, l'entrega dels premis als millors expedients i el reconeixement de l'activitat investigadora a aquells que han arribat a la quinta avaluació. I com no, també la investidura de Jürgen Schadeberg com a doctor honoris causa. El fotògraf ha transmès la seva satisfacció d'estar així i el seu agraïment per rebre aquest reconeixement. Respecte a la seva passió, la fotografia, Schadeberg ha dit que ens dona la possibilitat de viatjar en el temps. També ha parlat del llibre que va produir als anys 80, anomenat The 50s People of South Africa, que ha dit va sorprendre els blancs al descobrir mitjançant l'obra el tipus d'activitat social que existia en el món negre i que la gent de color, precisament, va acollir com un propi àlbum de fotos. Un acte que ha comptat amb la participació, ja els ho hem dit, dels 5 rectors. Vegem a les imatges a Jürgen Schadeberg
a Bragado, la presidenta del Consell Social, i als rectors que diem de les 5 universitats públiques valencianes. Passava ara el doctor Juan Julià i el diem els 5 rectors. El alcalde de la ciutat, Arturo Torró, també abandona la sala, l'aula magna, des d'on s'ha produït este acte d'obertura del curs acadèmic 2014-2015 de les universitats públiques valencianes. 5 rectors, el president de la Generalitat, Alberto Fabra, i més personalitats rellevants del món social, polític i cultural de la Comunitat Valenciana i també, en concret, de la comarca de la Safor. Van despedint-se, van abandonant l'aula magna del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. I nosaltres ens despedim ja, no sense abans agrair al nostre equip tècnic, al capdavant del qual ha estat José Luis Estrugo, la seua llavor. I a vostès també gràcies per la seua companyia. Adeu.